L'equip de govern ha presentat aquest dilluns la seva proposta de modificació de les ordenances fiscals per l'any 2017. L'executiu, format per PSC i Convergència, ha anunciat un increment general dels tributs que oscil·larà al voltant de l'1%. Aquesta pujada, però, no afectaria d'igual manera a totes les taxes, ja que algunes d'elles, com la taxa de residus, estan encara per determinar. En la reunió extraordinària de l'Àrea de Serveis Generals i Govern Obert, el president de la comissió, Alfredo Vega, ha recordat la incertesa generada per la manca de govern a Madrid, fet que dificulta la confecció del model d'ordenances. El tinent d'alcalde ha explicat també que la taxa de residus dels terrassencs està en aquests moments condicionada per dos factors. D'una banda, l'aplicació del nou cànon per tona de residus emesa, el qual es preveu que tripliqui l'actual. I de l'altra, el possible tancament de l'abocador de Collcardús, que provocaria un augment en els costos de transport. Tot plegat, doncs, fa més que previsible que la taxa de residus s'acabi incrementant de forma notable. Un dels punts que més debat ha generat ha estat el reequilibri de les bonificacions per a famílies nombroses en impostos relacionats amb la pròpia taxa de residus o en educació. La proposta presentada preveu augmentar tant l'ajuda econòmica com el nombre de beneficiaris, però aquest canvi en el model provocaria que el 7% dels usuaris que fins ara es beneficiaven d'una bonificació total passarien a tenir un descompte del 75% i no del 100%. Això vol dir que uns 300 casos situats en la franja de menor capacitat econòmica haurien d'abonar el 25% d'aquests impostos. D'altra banda, l'equip de govern ha presentat també una proposta per efectuar una nova distribució fiscal dels carrers. Aquest fet permetria regular l'impost d'activitats econòmiques d'indústries i comerços de manera més ajustada a la realitat del mapa actual de la ciutat, passant de 4 a 5 categories. Són els punts més rellevants del projecte d'ordenances fiscals 2017, una proposta que es votarà en comissió informativa el dijous de la setmana que ve per sotmetre's a l'aprovació inicial en el ple extraordinari que tindrà lloc el 28 d'octubre a 2:15 de la tarda. Posteriorment s'obrirà el període per presentar al·legacions i després de ser tractades el procediment hauria d'acabar veient la llum de forma definitiva el 21 de desembre en un altre ple extraordinari. La candidata a les primàries per la primera secretaria del PSC, Núria Parlon, és conscient del suport gairebé incondicional dels socialistes terrassencs i potser per això els ha visitat dues vegades en només 10 dies. En aquesta ocasió ha participat en una jornada sobre igualtat organitzada pel seu grup de suport a Terrassa. Parlon s'enfrontarà dissabte a l'actual primer secretari Miquel Iceta. Assegura que ella aporta un discurs més jove, més modern i més d'acord amb la Catalunya del segle XXI davant l'opció, diu, més conservadora d'Iceta. Tenim una visió del que s'ha de fer de cara al futur, crec, diferenciada. El Miquel té una posició més conservadora, menys arriscada quan el discurs i l'acció, i jo crec que el partit a dia d'avui doncs, ha de fer una represa clara del discurs ideològic a l'esquerra i, per tant, tornar a reconnectar amb determinats col·lectius. No ens podem quedar exclusivament preservant el model del 78 que ha fet aigües per totes bandes, en clau econòmica, en clau social i també en clau territorial, i, per tant, hem de reprendre aquest lideratge. Núria Parlon aplaudeix l'aposta de diàleg feta pel president Carles Puigdemont per consensuar amb l'Estat el contingut d'un referèndum sobre el futur de Catalunya. Tot i això, insisteix que l'aposta socialista passa per un Estat plurinacional que reconegui les necessitats de finançament i les singularitats de Catalunya. En aquest sentit, Parlon admet que el PSC no ha estat capaç de proposar una solució al bloqueig institucional. La candidata a les primàries dels socialistes catalans recorda que el PSC és un partit autònom i garanteix que els seus 7 diputats al Congrés votaran no a una possible investidura de Mariano Rajoy, encara que el PSOE opti per l'abstenció. Parlon no veu fonamentada la idea, ressorgida els darrers dies, de recuperar la Federació Catalana del PSOE perquè no hi ha cap enfrontament entre els socialistes catalans i els espanyols. A més, recorda que dins el PSOE hi ha moltes veus que s'oposen a una hipotètica abstenció a la investidura de Rajoy. Per primer cop, entitats senegaleses de Terrassa i organitzacions catalanes posen en marxa conjuntament diversos projectes de cooperació en salut visual al Senegal. Amb motiu del Dia Mundial de la Visió, l'Institut de les Desigualtats i la Càtedra UNESCO han organitzat una trobada de diferents entitats, tant catalanes com senegaleses, per buscar punts en comú dels seus programes. La Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC Terrassa ha acollit aquest dimarts les entitats per conèixer i exposar els diferents projectes que tenen actualment. 5 entitats que estem treballant projectes a Senegal o entitats senegaleses que viuen a Terrassa i que treballen en Terrassa, estan organitzats aquí a Terrassa.
La idea és compartir, o sigui, nosaltres no ens coneixíem prèviament, tot i que ja fa bastants anyets que estem desenvolupant projectes de cooperació internacional allà. Durant el taller, les associacions senegaleses, la Fundació Colaris i Ferrerola Sant Feliu, així com l'Institut de les Desigualtats, han presentat els seus projectes en curs i conegut les línies prioritàries de cada treball. També han buscat aspectes de col·laboració futura en l'àmbit del codesenvolupament. És això, dos entitats de senegalesos residents a Terrassa i tres entitats catalanes que treballen al Senegal exposen, parlen, s'expliquen quina és la feina que fan per veure si trobem sinergies o punts en els que ens podem ajudar, podem col·laborar. A més, un dels objectius principals de la trobada és treballar sobre la prevenció de discapacitats i malalties de la visió. Aquest és també un dels objectius del programa Visió 2020, el dret a veure. Entre les activitats que es faran en celebració del Dia Mundial de la Visió, aquest dijous la Facultat d'Òptica i Optometria i l'Agència Internacional de Prevenció de Ceguesa instal·laran a la plaça Vella una carpa on qualsevol ciutadà podrà gaudir d'una revisió ocular completa i gratuïta. L'Ajuntament de Sant Cugat posarà en marxa dilluns de la setmana que ve la campanya Sant Cugat ben neta. L'actuació consistirà a netejar en profunditat racons de difícil accés de la via pública, com per exemple papereres, els voltants dels contenidors, xiclets enganxats a terra, adhesius, grafits i petites herbes. Durant aquest període, un equip de 4 treballadors actuarà en un carrer o en un tram de via en concret. Els operaris es dotaran d'una maquinària especial per dur a terme les tasques de neteja, com per exemple fregadores de carrers, màquines de neteja per hidropressió o equips de neteja de taques al paviment i de pintades de grafits. El que també pensem que és molt important és que, com que aquell carrer quedarà en perfecte estat de revista, ben net, fregat, amb aigua, pressió, etc., necessitem també la col·laboració dels veïns per evitar que s'embruti una altra vegada al carrer. Sabem que s'embruti és inevitable, però si tots en tenim una mica de cura, aquell carrer quedarà en millors condicions durant més temps. L'acció començarà per l'Avinguda de Cerdanyola i s'allargarà fins al 12 de desembre pels carrers del nucli urbà. Acabada la campanya, s'avaluarà el funcionament d'aquest dispositiu per decidir si es fa extensiu a altres zones de la ciutat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dilluns a la tarda una delegació de la Junta Directiva de la Hermandat de Sant José de Abrucena a Terrassa i representants de la Junta Directiva de la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, Oncolliga. A la reunió també ha estat present el regidor de Cultura, Jordi Flores, i la regidora de Salut, Maruja Rambla. Ha servit per presentar el programa del Festival Benèfic contra el Càncer Infantil. Aquest festival l'estan preparant juntament les dues entitats amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Es farà el diumenge 16 d'octubre al recinte firal. Juan García, president de la Hermandat de Sant José de Abrucena, i Joaquim Gil, president d'Oncolliga Terrassa, han encapçalat les respectives delegacions en una trobada que s'ha fet a la seu d'alcaldia. El Teatre Principal ha acollit aquest dissabte a la tarda la 8a edició del Festival de Jotas a càrrec del grup Los Pilares de Aragón. El certamen ha estat organitzat pel Centro Aragonés de Terrassa i forma part de les activitats que l'esmentada entitat organitza al voltant del 12 d'octubre, festivitat de la Pilar, patrona d'Aragó. El Centro Aragonés de Terrassa és una entitat molt arrelada des de fa temps a la ciutat. Ara fa un parell d'anys va celebrar els 100 anys de la seva fundació. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha assistit en representació de l'Ajuntament de Terrassa al 8è Festival de Jotas. El Casal de la Dona ha celebrat aquest dissabte 30 anys de lluita feminista al Centre Cívic President Macià. L'acte ha comptat amb diverses regidores que estan o han estat al capdavant de la regidoria de Polítiques de Gènere al llarg d'aquestes 3 dècades d'història. L'entitat feminista va néixer dins dels moviments de lluita antifranquista. A mitjans dels anys 70 i principis dels 80 del segle passat, un grup de dones de diferents partits d'esquerres, sindicats i vocalies de barris de Terrassa s'organitzaren per reivindicar millores en les condicions de vida de les dones treballadores. El 1976, el col·lectiu va participar a les primeres jornades feministes que van tenir lloc a la Universitat de Barcelona.
Anys més tard, aquest nucli organitzatiu de dones es va constituir com a coordinadora feminista de Terrassa. A partir d'aquest moment, es veu la necessitat de crear un espai on dones de diferents edats, idees o creences poguessin discutir, debatre i compartir els seus pensaments. I el 1986 s'aconsegueix que l'Ajuntament els cedeixi un local, fet que va permetre que es constituís el Casal de la Dona. L'autoestima és molt més que estimar-se un mateix. Aquesta és una de les conclusions a les quals ha arribat Antoni Bolinches aquest dilluns. El secret de l'autoestima ha estat la primera conferència que obre el cicle de tardor de 90 minuts per viure del Centre Cultural de Terrassa. Aquest cicle és una iniciativa del Consell Consultiu de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa. Bolinches ha parlat de la seva teoria de seguretat personal. L'autoestima és el primer i primigeni factor de la seguretat. A més, amb l'edat desenvolupem altres facultats com l'autoimatge, l'autoconcepte i la competència sexual. Les properes conferències del cicle seran el 14 de novembre, el 12 de desembre i el 9 de gener al Centre Cultural, que tindran una durada d'una hora i mitja i l'entrada és lliure i gratuïta. El Sant Cristòbal va aconseguir diumenge sumar la tercera victòria de la temporada, la segona consecutiva, després de derrotar per 1-0 al Suburense. Un marcador curt pels mèrits realitzats pels parroquials, que van ser molt superiors, tot i que la falta de punteria i el porter visitant van evitar la golejada al municipal de Can Anglada. Després d'un primer quart d'hora amb ocasions per a un i altre equip, els d'Oliver Vallabriga van agafar les regnes del partit. Una jugada d'estratègia a la sortida d'un córner va permetre al defensa Andreu rematar de cap dins l'àrea sense cap tipus d'oposició. Amb l'1-0 es va arribar al descans, tot i que es van reclamar dos penals en totes dues porteries. En el segon temps es va incrementar el domini local, però els davanters del Sant Cristòbal no van trobar la manera de batre el porter Marcos. La més clara, un xut d'Albert López, que entre el pal i el seu company d'equip Kevin van treure de la mateixa línia de gol. Amb aquest triomf, els parroquials pugen fins a la sisena posició. Tenen 11 punts, un menys que el líder, el Balaguer, en una classificació que s'estreny cada cop més entre el grup capdavanter. Dissabte visitaran l'Alpicat. Jetco Esport i Club Natació Terrassa arriben en forma al derbi de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet d'aquest diumenge al pavelló de Bonaire, després de sumar tots dos la segona victòria a la Lliga. L'equip de Rafa Gutiérrez va superar en el darrer segon l'Arenys Bàsquet per 64-62 en un partit que les jagarenques es van complicar en el tram final. Liderades per Elena Silva, autora de 15 punts i 5 assistències, la Jet va fer una excel·lent primera meitat, els millors 20 minuts de tota la temporada. El seu joc en atac va ser molt consistent i en defensa no hi havia cap fissura, marxant al descans amb 18 punts d'avantatge, 39-21. A la represa, però, tot va canviar. La relaxació local i la major intensitat que va posar l'Arenys, dominant còmodament el joc interior, van fer reduir les diferències fins al punt que les visitants van empatar 62 a 6 segons pel final. Un error en el tir lliure de l'Arenys i el ràpid contracop posterior que va muntar Silva va permetre a Mucudi encistellar i evitar així la pròrroga. Igual d'emocionant va ser el partit que va disputar el Club Natació Terrassa a casa davant el TGN de Tarragona, a qui va derrotar per 3 punts de diferència, 50-47, i que va significar la segona victòria consecutiva de les de Germán Simón. El Club Natació Terrassa va dur la iniciativa en tot moment, gràcies sobretot al seu bon treball en defensa i a l'encert de la seva línia exterior. Tot i això, no va saber tancar el partit i això ho va aprofitar l'equip visitant per arribar amb opcions al final. Amb empat a 47, un triple de Maria Olmo va acabar donant el triomf a les agarenques. El popular humorista català Peyu, habitual als programes d'humor de TV3, RAC1 i RAC105, ha presentat aquest passat divendres al Centre Cultural el seu nou espectacle, iTime. En aquesta obra, en Peyu es transforma en una mena de Steve Jobs a la catalana. iTime Corporation presenta en exclusiva mundial una aplicació revolucionària que permet viatjar en el temps. Ningú millor per presentar un esdeveniment d'aquesta transcendència que un comunicador en majúscules com el Peyu. El que Juli Verne ja va imaginar en la seva mítica novel·la i que més endavant Herbert George Wells també va escriure, la fantasia de controlar el temps avui és una realitat.
Després de l'actuació del Peyu, aquest mes d'octubre continuarà el cicle de monòlegs. El pròxim serà el popular actor que va interpretar El Frutero a la sèrie Siete Vides i que participa al Club de la Comèdia, Santi Rodríguez. Serà el proper 23 d'octubre. Rodríguez presenta Como en la casa de uno en ningún sitio, una paròdia sobre els espanyols viatjant pel món. S'hauria de poder treure energia del nostre cos, eh? Amb el mòbil sempre escapa. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha assistit aquest dissabte a la tarda al happening organitzat pels artistes Xavier Corral i Dava CL, que exposen la mostra Memòria de Heroes of a la Casa Soler Palet del carrer de la Font Vella. L'acció sortia de la Casa Soler Palet cap al carrer de la Palla, davant del bar El Porró, on Xavier Corral feia un microconcert de relectura de l'obra de Pink Floyd amb el grup The Invisible Man. Recordem que fins al 30 d'octubre es pot visitar a la Casa Soler Palet del carrer de la Font Vella l'exposició Heroes of, emmarcada dins del cicle Art Terrassa, que dona suport als artistes locals. La mostra es construeix al voltant d'icones de la cultura underground des dels anys 60 fins avui. El collage, l'escultura, la pintura i l'audiovisual es donen la mà en aquesta exposició. És una crítica a la producció desmesurada i al consum frenètic de la imatge. Els creadors d'aquest espai són Xavier Corral i Dava CL, pare i fill, respectivament. Aquest cap de setmana, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa ha arrencat la temporada de tardor amb l'art de triar carxofes. L'obra, escrita i dirigida per l'ullestrellenc Jordi Palet, explica la vida de la seva àvia, la padrina Marieta, que va morir el 2002 a l'edat de 96 anys. L'espectacle, que s'ha pogut veure tant dissabte com diumenge a la sala Maria Plans, vol ser un homenatge a una dona que va viure de ple al segle XX. L'art de triar carxofes parla, doncs, del pas del temps i del fet d'envellir dignament. El director, membre de la companyia, Ferrés Brothers, explica una vida tan insignificant o tan excepcional com qualsevol altra. Explica i mostra tot allò que ha après convivint amb ella. El guió neix d'una barreja de vivències i records. L'obra és plena d'allò que es va dir i d'allò que no, del que s'ha sabut després i del que no se sabrà mai. Es tracta d'un espectacle de petit format destinat a un públic adult. A l'escenari, Palet recorda la seva àvia amb objectes, sons, un gerani i un titella. Aquest llarg monòleg narra també gairebé 100 anys d'un poble, Ullestrell, i en recrea tot un món. Una obra poètica, plena de tendresa i humor, on a través de les paraules i a partir de les experiències i records s'explica la història d'una vida gairebé centenària. Ens ensenyava cantarelles, cançons i, evidentment, oracions. En aquella època...